Són 2:15 del matí. Estàvem pendents de què deia el president Mas en les seves primeres declaracions després d'aquesta suspensió del Tribunal Constitucional. Veiem que continua aquest fòrum Europa-Tribuna-Catalunya. Entenem que ara està responent ja a preguntes del públic. En fi, el president Mas es caracteritza per fer compareixences llargues i, a més, no escatimar preguntes i intentar respondre-ho tot. Per tant, entenc que està fent el mateix. De la seva conferència o de la seva exposició inicial, sí que hem ja seleccionat algunes de les qüestions que ha explicat, al marge d'aquella que feia referència a la part més jurídica que ens ha ocupat a la primera part de la tertúlia, i ha fet també, òbviament, declaracions de contingut més polític. Algunes són aquestes. Que el fet d'haver triat aquest camí per part del govern, hi ha una suspensió, l'acceptarem, però farem una proposta política. Això va tenir un cost polític important per nosaltres, com a govern, perquè després d'aquesta decisió se'ns ha dit que l'acord de governabilitat que teníem ha deixat d'existir. Quin govern pren el risc de quedar-se en minoria si no és a canvi d'una cosa gran? Jo reclamo que s'entengui que en la decisió i en el coratge del govern prenent aquesta decisió, que era pròpia per subratllar l'opció que nosaltres teníem, ens hem quedat en minoria. És un moment en què és important que ningú no tingui por, perquè aquesta setmana s'intentarà introduir por entre la gent de Catalunya. S'intentarà introduir confusió, s'intentarà que hi hagi garbuix, però hem d'estar molt tranquils amb el que estem fent. I per això us ho he volgut explicar en base en aquesta perspectiva des de fa 2 anys. Si us ho mireu d'aquesta manera, veureu que el que estem fent és una cosa absolutament lògica i absolutament normal. I que estem decidits a fer-la, perquè entra dintre d'aquesta normalitat. Avisava el president Mas al principi de la seva compareixença, que hem seguit en directe, que volia posar-hi perspectiva, que no volia cenyir-nos a la setmana que estem d'alguna manera, que estem enmig, i entenc que aquest era el final, el demanar no tenir por, i després ha fet referència, òbviament, a aquest cost polític que ha tingut de moment pel govern tot aquest procés, que és que, en principi, fins a nova notícia, el pacte amb Esquerra Republicana, que li donava estabilitat i governabilitat, queda com a mínim en suspens. No sé, abans deia la Milagros, el veig relaxat per tot el que té. No sé si aquesta conferència, ara que l'hem pogut sentir una miqueta més seguit, confirmes, Milagros, que el veus tranquil? Sí, dona la impressió de que ell està intentant governar la situació, de que té les posicions, s'explica bastant bé, no defuig en cap moment les explicacions. Això trobo que és a diferència de l'altra part, diríem, del govern de Madrid, del senyor Rajoy, que no hi ha manera, no contesta preguntes, no fa rodes de premsa, no diu res, doncs aquí s'explica bastant. El que passa és que, efectivament, ara té un problema com a govern, és a dir, ha perdut el soci que li donava suport i, efectivament, com ell bé diu, ara està en minoria i té dificultats per aprovar els nous comptes, és a dir, els pressupostos, malgrat que el conseller Mas-Colell va dir que ell faria tot per presentar els pressupostos. Ja veurem com evoluciona això. Jo crec que en la política catalana anem molt per capítols. Ara el capítol s'acaba el dia 9 i el dia 10 en comença un altre capítol i ja veurem, perquè estem... Vull dir, això sembla un carrusel, vull dir... Jo, pel que el conec, el president Mas, és capaç de posar-se nerviós i angoixar-se, però normalment més quan dubta que quan té problemes. És a dir, el pitjor escenari pel president Mas és, ostres tu, estic entre això i això i no sé què he de fer. Per exemple, abans de la mani primera, la grossa de l'11 de setembre, hi havia un president Mas angoixat perquè no sabia què. I una altra cosa que l'angoixa és les conseqüències del que farà. Per exemple, en aquell moment, la seva màxima angoixa era no fer un 6 d'octubre. I això jo crec que explica molt el personatge. És a dir, quan ell creu que el que fa és el que ha de fer i que, a més, no hi ha conseqüències pels altres negatives, el fet que li posin un recurs per aquí allà no el despentina, diguem-ne. El que el despentina és això, el dubte i el 6 d'octubre. El 6 d'octubre per ell era una certa obsessió. Però jo crec que els 2 talls que heu triat responen a dos capítols de la política catalana. El segon és d'aquesta setmana, sobiranisme versus Madrid, i el primer era ja post-10. Això ho tenim tapat, encara, perquè no ens hem de posar, perquè el 9 ha de sortir bé. Però hi ha una lògica post-10. Jo crec que hi havia un guió per part d'alguna gent
a Madrid i també a Barcelona de dir el president Mas s'arrugarà. El president Mas l'últim dia, allò, ens fallarà, com aquests ens fallen sempre, ho farà malament, tirarà enrere. I això serà la fi del president Mas, la fi de Convergència, això serà el relleu a l'interior del catalanisme. Jo crec que avui el president Mas el que està dient, escolti, no ens hem arrugat, ho hem fet. Ho hem fet fins i tot tenint un cost. Jo crec que aquesta primera afirmació de no... només et quedes en minoria per una cosa molt grossa, és pel dilluns. I la fa avui per impedir que qualli la de sentit contrari, la de dir, escoltin, vostès allò no són de fiar, vostès al final sempre surten amb una cosa aigualida de la màniga. S'està protegint per lo que jo crec que serà la batalla a partir del 10, la batalla interior a partir del 10, que serà apassionant. Perquè lo del fantasma del 6 d'octubre es continuarà aquí, perquè clar, si es pretén que es faci un programa únic amb declaració unilateral d'independència, com proposa Esquerra Republicana, doncs això, clar... De moment no l'han fet, el 6 d'octubre. De moment no s'ha fet, ja és bastant. La candidatura conjunta la proposa el president Mas, la declaració unilateral la proposa Esquerra. I aquí estem. Aquí estem. Rafael, Juanjo, per tancar aquesta qüestió, i Héctor. Sí, hi havia una certa expectativa pel que deia el president Mas aquest dematí respecte de la suspensió del Tribunal Constitucional, i aquí jo crec que hi ha hagut un missatge clar, una crida a la participació i a la tranquil·litat, però ens ha aparegut un element sobre la taula innovador. També en aquesta partida d'escacs que porta tant temps, hi ha algú que deia, escolta, què és el primer que es desmarcarà? El que ha dit el president Mas és el primer que s'ha fet enrere és el seu soci parlamentari, Esquerra Republicana, que, segons acabem d'escoltar, ja li ha comunicat que l'acord de governabilitat, a partir del que va passar en el primer plantejament de 9-N i l'acatament de la sentència constitucional, li va comunicar que el donava per trencat. Això és substantiu, no? Jo crec que és un element molt important. Tal com deia el Vicenç, es situa en el post-9-N sobre la taula dient, escolta, el primer que ha trencat una mica les regles del joc és Esquerra. Com ho gestionarà? Aquesta és una incògnita molt difícil ara mateix de solucionar. Hi ha algú que apuntava davant de la pressió de les futures eleccions. No crec que, sincerament, que el tema pressupostari, Milagros, jo crec que això està absolutament... És a dir, resseguint els últims anys, era un acord per un any de pressupostos. Esquerra ho havia dit. No estaven les... Hi ha algú que insisteix molt, no? És que no estava la partida de tals coses en un any electoral municipal, imagina't. Però amb la conjuntura econòmica que tenim i tot això... Una cosa és que calguin, i una altra cosa és que políticament mai s'havia plantejat que Esquerra donés suport a dos pressupostos. Què és l'altre element sobre la taula? El 9 era un compte enrere de moltes coses, fins i tot d'aquest propi pacte. I el tema és que algú, per entendre'ns, l'ha fet eclosionar abans d'arribar al final del camí. Perquè no oblidem que el president Mas no volia posar una data, i que és la condició que li posa el seu soci parlamentari, i dir, escolti, si no hi ha una data no ho fem. Per què? Perquè a partir d'aquí, evidentment, hem entrat en un compte enrere que ens portava fins aquí. Algú podia especular, depèn de com ho fèiem, l'escenari de post-9-N per gestionar el resultat. Ara veiem que això ja, per entendre'ns, s'ha trencat abans fins i tot del 9-N. Héctor i Juanjo. Sí, no, però jo el que volia apuntar és que, de fet, en el primer moment el qui trenca és el president Mas, perquè el compromís era fer una consulta amb totes les garanties. I de fet, prova, diguem-ne, que el que trenca i el que s'arronsa en un primer moment és el president Mas, és que no és només Esquerra Republicana el que dona per acabat l'acord respecte al 9-N, és el conjunt del bloc sobiranista. Però l'acord de governabilitat només en tenia Esquerra i Convergència. Sí, però l'acord per fer el 9-N el tenien diversos partits, i els altres partits, tret d'uns primers titubejos de la CUP, també es desmarquen del procés participatiu. Una altra cosa és que no s'hagi produït un segon arronsament, per dir-ho així, de moment, respecte a la suspensió del Tribunal Constitucional del propi procés participatiu, que de tota manera ja veurem com evolucionar, perquè d'aquí a diumenge poden passar moltes coses. Jo, com li preguntava a la Dolors Camats, si el divendres es trasllada l'organització, la plena organització del procés participatiu en el Pacte Nacional del Dret de Decidir, és a dir, si la Generalitat i el president Mas es desmarquen completament del procés participatiu, sí que es podria llegir com un segon arronsament. No s'ha produït la desobediència, i per tant també s'incompleix el pacte primigeni que hi havia amb la resta de forces
partidàries del 9 de novembre. Perdona, no hi ha dret. No, vull dir que quan la realitat no acaba seguint el guió que alguns havien imaginat al principi, jo crec que és millor canviar el guió que no canviar la realitat. I jo crec que en aquests moments el que està intentant és canviar la realitat. Aquí no hi ha hagut aquest arronsament. És a dir, hi havia un guió en què això passaria. Això no ha passat. Què s'està dient? Que ha passat, encara que no hagi passat. Es prefereix canviar la realitat que canviar el guió. Vicenç, però no es produeix un primer incompliment quan es decideix acatar la primera suspensió. Sí, no? S'havia acordat amb els partits del partidaris del 9-N, s'havia acordat fer la consulta amb totes les garanties d'acord amb la llei de consultes no referendàries. Això canvia i, de fet, només la força de política del president dona recolzament a l'anomenat procés participatiu. Per tant, no... Les cròniques de la reunió on va passar això són diverses. Els altres entenen que s'ha produït un incompliment. Una altra cosa és que aquí estiguem en una cultura presidencialista i, en el fons, i que si incompleix el president sembla que els que incompleixen són els altres, però la realitat és que encara que qui hagi incomplert sigui el president, s'hagi de posar de manifest. Respecte a la primera, respecte a la segona ja he dit que encara... Ja la sospita la tindrà sempre al damunt fins a l'última hora, perquè el guió deia que havia de ser sospitós. Ara vinc, Juanjo. És que l'Anna Figuera ens espera, que és qui ha seguit aquesta compareixença del president Mas. Hem pogut escoltar ja algunes de les coses que ha dit en públic. No sé si tu, Anna, que ho has seguit aquí, que per tant has vist també la part de preguntes, de respostes, si ens pots acabar de fer el relat de en quin moment es troba ara mateix el president Mas, allò a dimecres a les 11 menys 10, perquè això evoluciona aquesta setmana. I evoluciona cada moment, però jo crec que els talls de veu i la compareixença, aquesta intervenció que ha fet el president Mas, que heu escoltat, doncs dona unes claus que són importants. En primer lloc, el que ha fet el president Mas és fer una crida a la participació aquest diumenge, aquest 9 de novembre, i ha apel·lat sobretot la necessitat de fer aquesta participació per al dret, diu, defensar que els catalans es defensi el dret a la llibertat ideològica i el dret a la llibertat d'expressió, que diu des de Madrid es neguen en aquests moments a Catalunya. Jo crec que aquest ha sigut el missatge més interessant del president Artur Mas, sobretot també assegurant que aquesta participació ha de ser molt gran perquè el 10 de novembre, és a dir, l'endemà, el dilluns 10 de novembre, doncs sigui el moment de poder tornar a començar a negociar o que serveixi per pressionar, per negociar amb el govern de Mariano Rajoy. Diu que al final sempre s'haurien d'arribar a acords. En aquest sentit, el president Mas ha assegurat i avançat que a partir del 10 de novembre, i també tenint en compte els resultats que hi pugui haver aquest 9 de novembre, enviarà una carta al president del govern espanyol, Mariano Rajoy, instant-lo a que torni a seure a la taula, que escolti el poble de Catalunya per poder fer, en definitiva, un procés negociat, perquè diu que el seu objectiu és que s'acabi fent un procés com el que s'ha fet al Regne Unit amb Escòcia o també al Canadà amb el Quebec. Ha demanat, sobretot, que aquest 9-N es vagi a participar sense por. Després també hi ha hagut un moment que em sembla que també l'heu escoltat del president Mas dient que aquest procés participatiu, el fet de no haver fet el primer 9-N, la consulta tal com estava prevista amb el decret de convocatòria, ha tingut unes conseqüències importants al govern i, entre d'altres, i la més important, és que ja no té el suport al pacte d'estabilitat amb Esquerra Republicana i això suposarà que sigui molt difícil aprovar els propers pressupostos per l'any 2015. Diu que aquesta ha sigut la conseqüència més dramàtica, més important perquè ha assumit el govern de la Generalitat el voler convocar igualment aquest procés participatiu. També hi ha hagut moments de distensió, entre d'altres moments, per exemple, quan se l'ha comentat que què passaria si hi hagués una detenció, com es veu que avui s'ha parlat en algunes tertúlies de ràdio. El president aquí ha dit en qualsevol cas la detenció, doncs això m'afectaria només a mi. Ha sigut en aquest moment quan ha aplaudit gairebé tot el públic que hi havia en aquest fòrum aquí a Barcelona i, de fet, ha sigut el primer moment en què han començat
començat a aplaudir tots. També s'ha fet referència a la corona, si Catalunya hauria de ser un estat independent però sota la corona espanyola. El president Mas ha assegurat que en aquest sentit hi ha d'haver primer un procés previ, que és fer un referèndum perquè el poble català pugui decidir, i en tercer lloc també ha fet referència a aquella frase que deia José María Aznar, que primer es trencarà Catalunya abans de trencar Espanya. En aquest sentit, el president Mas el que sí ha dit és que cal fer pinya, i encara més en els propers ha fet un missatge de futur de cara als altres partits polítics, sobretot amb aquesta porcellana tan fina que lidera també en el fons aquest procés. Una mica aquest és el resum d'aquesta conferència, que ha sigut llarga, que ha començat a les 9 del matí aquí a l'Hotel Princesa Sofia. I que acaba d'acabar, com estem veient al teu darrere. Anna, gràcies per aquest resum de les coses que potser no es poden percebre només escoltant els inserts. Vaja, és tardíssim. Juanjo, em faltava, diguéssim, que tu donessis també la teva opinió sobre... Seré brevíssim. I, a més, lliga amb la intervenció de l'Anna Figueres. I la tranquil·litat del president Mas, que per mi és una tranquil·litat evident, jo crec que descansa en dues idees. En primer lloc, la convicció ferma que té de que ha arribat amb el tema de la transició nacional més enllà que havia arribat ningú amb la història de Catalunya. Que, per tant, s'ha creat una situació que, a partir d'aquí, acabi com acabi de manera immediata, és absolutament irreversible. És a dir, aquest temps que ha passat, amb totes les seves virtuts i els seus defectes, ha canviat el plantejament del tema. I la segona, i això sí que és una impressió absolutament personal, jo crec que un home que és intel·ligent té interioritzat que la seva carrera política s'està acabant. Per quina raó? Perquè si no convoca eleccions, senzillament, al final del recorregut és impossible que pugui continuar. I si convoca eleccions i no hi ha llista única, que jo crec que no hi haurà llista única, jo crec que també el seu futur polític està d'alguna manera ja esgotat. Les eleccions, sens dubte, seran el tema del 10 de novembre, és a dir, estaran sobre la taula d'una manera... Les eleccions, ha dit la negociació amb Espanya. Inevitable, també ho ha dit. És molt significatiu, també. El mateix també. dilluns enviarà una carta al president Rajoy per tornar a negociar. Això ho ha dit també. Sí, sí. Escoltem els espectadors que han trucat per respondre la pregunta del dia, una altra dels serrells d'aquesta qüestió del dia d'avui, aquesta qüestió de la denúncia internacional, si podria arribar a tenir algun efecte. En Lluís de Sant Pol, jurídicament no tindrà efecte, però tothom sabrà que aquí hi ha censura com fa 40 anys. L'Antònia de Mataró, jo votaré i no desobeiré. La Declaració dels Drets Humans ens empara, si és que el Tribunal Constitucional no la desautoritza. La Teresa de Platja d'Aro, qui s'ha de moure i anar a votar és la gent. No crec que cap instància europea vulgui moure fitxa. La Montse de Lleida, estic convençuda que farà efecte. L'Antònia de Viladecans, jo crec que no, perquè internacionalment compta Espanya, no pas Catalunya. La Conxita de Terrassa, no, perquè Catalunya és el motor d'Espanya i a Europa li interessa que continuï així. Eulàlia de Lleida diu, potser l'ONU ens farà cas, a Europa no. La Mercè de Sant Pol, en Rajoy passarà molta vergonya aquest diumenge, com més diguin que no, més sortirem a votar. I el Joan de Roses diu que com a mínim la consulta no passarà desapercebuda. Escoltem el Josep Maria, que ens truca des del Vendrell. Josep Maria, bon dia i bona hora, vostè dirà. Hola, bon dia. Bueno, el que volia comentar jo és que no crec que tingui cap efecte una denúncia ni tan sols una declaració unilateral d'independència, degut a que això obria la caixa de Pandora i altres regions d'Europa, com podrien ser la Catalunya Nord, Euskadi francès, o la Còrsega, o el Piemonte italià, també podrien demanar estar en el mateix cas, i per tant hi ha països més poderosos com són França o Itàlia dins de la Unió Europea que ho impedirien. És a dir, que vostè no confia en aquest sentit en el ressò o en el suport internacional per no despertar altres conflictes territorials latents? Exacte, jo estic convençut i crec que el primer que tindríem que fer nosaltres, i això és una petita pregunta que envio als tertulians, és tenen que tenir la clau de la caixa. Vostès pensen que el senyor Wert faria la bajanada d'això de pagar els alumnes que volen estudiar en castellà si els enviéssim a la Salle Bonanova i tingués que pagar la factura final de mes? Jo crec que és una pregunta que faig a veure si això seria el mateix.
Doncs, Josep Maria, ens l'apuntem. Ja t'aviso que avui no la podrem respondre perquè anem molt tard, però hi haurà tertúlies per tornar-la a fer. Gràcies, Josep Maria. Bon dia i bona hora. De fet, no hi ha temps ni per respondre al Josep Maria ni per aprovar i suspendre. Caduquen els vostres aprovats i suspesos? No, el meu no. No? La podem fer les pròximes setmanes? Sí, però baixarem la nota. A la baixa. Gràcies, que si no ens mengem molt temps. Avui hem anat, en fi, l'actualitat està farcida i ens agrada que ens hi càpiga una miqueta tot, hi havia molts fronts oberts i els hem volgut atendre.